11:10 estamos en Puertas Abiertas, Portes Obertes en CV Radio. Bueno, para esta hora les hemos preparado, yo creo que los ingredientes necesarios para que sea realmente apasionante. En unos minutos estarán con nosotros José Luis Ruiz del Puerto, gran guitarrista y organizador de la 14ª edición de las Jornadas Internacionales de Guitarra de Valencia, que empiezan justo pasado mañana. Y tendremos también como invitados a Lorenzo Palomo, prestigioso compositor español, y Pablo García López, una de las voces españolas, es tenor, desde luego de más proyección en el futuro. En unos minutos estarán con nosotros. También, cómo no, nos desplazaremos hoy en bici, como hacemos siempre, que vamos con Paco Tortosa, pues a un rincón de nuestra comunidad. Por cierto, estaba mirando a ver dónde estaba lloviendo. Ya saben ustedes que Paco Tortosa está en Teulada, y entonces igual en el reparto creo que solo hay una nube en la comunidad que está dando vueltas por la marina, y creo que le va a tocar hoy a Teulada que llueva un poquito. Ahora nos lo confirmará en directo Paco Tortosa, que está allí siempre, ¿eh? Pues bien, estas y otras cosas que van a formar parte de la siguiente hora. Pero vamos a empezar, como lo hacemos siempre, por les historietes valencianes. Hoy tiene el título de Tres tirs a Monteolivet. La locución, como siempre, es de Kiko Ford y el montaje musical de Carles Hernández. A finals del mes de gener de 1934 es vivien jornades de vagues i mobilitzacions estudiantils a València. El dia 25 d'aquell mes, des del carreró de Sant Altoni, junt al Mercat Central, partiren 3 joves carregats de pistoles en direcció a Montolivet. Allà, vora la desembocadura del riu, junt a l'inici de la marjal i a prop de la mar, la humitat havia de penetrar els ossos. Els ferros que duien amagats a les butxaques havien de semblar trossos de gel per als misteriosos joves. Els joves eren 3 militants anarquistes que entraren empunyant les armes a la farmàcia de Juan Nebot Peris, de 29 anys, situada al carrer de Finestrat de Montolivet. Ara hi ha encara una farmàcia de grans dimensions al mateix carrer, que arriba per la cantonada del carrer Senyera fins al carrer Jacinto Castañeda, i que potser és l'apotecària amb més façana de tota València. Aquella vesprada fatídica d'hivern, a la farmàcia de Nebot es trobaven només que el mosso de l'establiment i també un jove estudiant de medicina, Amadeo González Fabregat, que estava esperant a un altre amic per anar-se'n junt amb el propietari de la farmàcia al circ. Sembla que Juan, el farmacèutic, es trobava a la rebotiga, segurament sopant pronte, i en sentir el soroll, isqué precipitadament. Un dels assaltants, en veure la irrupció del propietari, pegà 2 tirs que li causaren una ferida al ventre i li seccionaren la jugular. Juan caigué a terra, sagnant abundosament. Amadeo contemplaria espaordit la mort ràpida del seu amic. Els assaltants marxaren a la carrera, deixant sense replegar una peça d'una pistola, que tal vegada seria el tambor o un carregador. En la seva precipitada fugida, un dels assaltants, en creure's perseguit, es girà i disparà la seva arma, amb la mala fortuna de ferir un dels seus companys que corria al darrere, Francisco. Alertats pel veïnat o pel soroll dels tirs, la Guàrdia Civil de Russafa isqué de la caserna i es trobà a Francisco malferit a terra, amb un tir a l'abdomen. L'ingressaren greu en l'hospital, on va morir el 28 de gener, 3 dies després de l'assalt. La mateixa nit de l'assassinat, la policia entrà en el pis franc dels militants anarquistes, que es trobava situat al carreró de Sant Antoni número 24, en un edifici que encara perviu. Allà van detindre a Manuela Coca Quesada, també a l'inquilí Francisco Martínez Bonache i al seu amic Juan Bodí Estruc, afiliats tots a la Federació Anarquista Ibèrica, FAI. Els agents trobaren un parell de bombes de metxa curta, 2 pistoles més i un punyal.
Després del crim, els assaltants de la farmàcia cometeren dos errors. Anaren al pis franc del carreró de Sant Antoni, però no ho feren immediatament. Potser estiguen donant voltes sense saber què fer. Quan arribaren al pis, que està a 2,5 quilòmetres de la farmàcia, una distància que es pot recórrer en peu a mitja hora, l'habitatge ja estava ocupat per la policia. El segon error fou no desfer-se dels ferros. Pot ser un material valuós per a l'organització anarquista. Els joves duien precisament la pistola a la qual li mancava la peça caiguda en la farmàcia. Això vol dir que els pillaren amb allò que s'anomena en el llenguatge policial la smoking gun, que en este cas més bé seria la broken gun. En qualsevol cas, els agafaren infraganti. Els detinguts, Vicente, de 22 anys i natural de Montserrat, i Ramon, de 20 anys i nascut a Linares, Jaén, passaren a disposició judicial. Possiblement, la Guàrdia Civil va fer cantar al moribund Francisco abans de dur-lo a l'hospital. El endemà de l'assalt es realitzà el soterrament del boticari, que tingué transcendència social i fou presidit per les primeres autoritats, l'alcalde, el governador i fins i tot el subsecretari d'Indústria i el Comerç, que es trobava de visita a la ciutat. A les fotografies de la premsa es veuen unes dones de negre que serien la mare i les germanes del farmacèutic assassinat, que en tenia 5. La interpretació que dona la premsa fou que els assaltants a la farmàcia volien robar diners per a l'organització anarquista. Però el boticari no estava casat i sembla que vivia més bé pobrament. De fet, del seu soterrament s'hagueren de fer càrrec els farmacèutics locals. Per què anar a la perifèria per assaltar una farmàcia pobra? Què pretenien realment els anarquistes? Tal vegada la seva acció tenia una altra motivació de caire polític. Amadeo González, l'amic que esperava el boticari per anar al circ, era un líder de l'extrema dreta. Això vol dir que era ella per qui anaven els anarquistes i s'espantaren en veure aparèixer al farmacèutic des de la rebotiga? O pot ser compartien els dos amics la ideologia extremista? Madrid estoy, brazos en alto, signos de paz llevan cual nuevo abril. Madrid estoy, de la falange, siempre garboso lleno. Un any després de l'assalt a la farmàcia, Amadeo era jefe de facultat de medicina del sindicat feixista seu, Afia Falange. Hauria de ser important en l'organització ultradretana perquè el mateix cap dels feixistes locals, Adolfo Rincón de Arellano, també era en aquell moment estudiant de medicina. Temps després, Rincón de Arellano arribaria a alcalde de València entre 1958 i 1969. En coherència amb aquesta trajectòria en el seu, Amadeo González fou nomenat després de la guerra jefe de falange en el poble castellonenc de Villahermosa del Río, on exerciria com a metge. La seva acció resultaria determinant per a que el poble li dedicara una plaça a José Antonio Primo de Rivera, el nom de la qual es va canviar temps després pel de Carlos Fabra. Incomprensiblement, esta plaça encara du el nom de Fabra. Anys després, el doctor Amadeo González s'instal·là a Saragossa, on va fer publicacions mèdiques i divulgatives sobre temes com la lucha contra el alcoholismo, o també un altre llibre titulat Higiene mental. En alguna d'aquestes publicacions també va participar Ramon Rellardid, neuropsiquiatre aragonès molt conegut perquè fou campió d'Espanya d'escacs entre 1929 i 1943. Però tornant a aquella freda nit de gener del 34, cal preguntar-se quines eren les motivacions dels anarquistes en assaltar la farmàcia. Anaven darrere de la recaptació o dels caps de l'extrema dreta? Doncs anys després només podem dir que no se sap. En tot cas, aquells 3 tirs a Montolivet, enmig del fred i de la humitat, presagiaven dies tràgics per a la nostra història.